Agronegoci o sobirania alimentària, uniformitat o diversitat, grans distàncies front al consum local. Podeu triar després d'escoltar aquesta comèdia de dues tomaques que queden per a berenar i conèixer-se millor. Hola, sóc Maurici. A tu com et diuen? K44. Tens un nom molt bonic i tens una enganxina molt xula. En això que arriba el cambrer. Bona vesprada. Què volen prendre? Jo vull un nitrofosfat de sofre al 15% i dugue'm la carta d'herbicides, sisplau. Però això està bo? No, però mira quina pell més fineta. És de veres. Jo demanaré... Tenem fem? Com? Sí, fem de cavall, de conill o de cabra. No, d'això no en tenim. Aleshores, porta'm un got d'aigua, gràcies. I a tu t'agrada això? Doncs ara entenc la teua olor. Que quina olor faig? Fas una olor molt rara. Faig olor de tomaca, no? Que tu no fas olor de res. Jo no. A què tinc de fer olor jo? És veritat, no fas olor de res. Ja t'ho he dit, és que fer olor és vulgar, és de pobres. Quina edat tens? Jo, un mes. Ala, que major, eres el doble de fadrí que jo. Per a ser tan joveneta, estàs molt templada. I tu què vols ser de major? Jo vull ser ketchup. Quasi segur que seré ketchup. Doncs jo... amanida o espencat. Clar, és que estudis no tens. Jo sé tot el que he après al bancal. Jo he estudiat al Michigan Laboratory School, una escola privada caríssima que costa molts diners. No la conec. Què dius? Que vius en un poble? Sí, jo sóc de poble, sí. Vas néixer en un poble, en un d'eixos que hi ha a prop d'un riu. Res especial, saps? Que mal, no? No, què va? Ahir ho vaig passar fantàstic amb les albergínies, les pebreres, els fesols. Amb qui? Amb les albergínies. No les coneixes? Són bona gent. Tot el dia, tot el sol per a nosaltres. I per la vespradeta ens regaven. I per la nit, que bonic! Contaven els estels tots ahir a la fresqueta. I pel matí el llaurador. Què? Que no saps què és un llaurador, però a tu qui t'ha criat? Un executiu. Qui em té de criar? Que jo vinc d'un prestigiós hivernacle i sóc el resultat d'anys i anys d'investigació en transgènics. I què són els transgènics? Que tu no has sigut manipulat genèticament? Crec que no, la veritat és que no estic segur. Mira, nosaltres érem totes tomaques i ens dedicaven a créixer i a créixer per estar ben templades prompte. De tant en tant es tiraven plaguicides i altres productes químics per protegir-nos i fer-nos perfectes. Que no ho veus? A més, viatgem a altres continents, molt lluny. Tu has viatjat? Sí, avui per primera vegada en un autobús de Pego a Gandia. Ai, mira, xicón, se m'està fent tard i me tinc d'anar. Em deixes d'anar-te un beset? Bé, però ves amb cura amb la meua fina pell. Mua! Però si no saps, a res, xicona. Clar, que tu a què saps? A tomaca, prova i veuràs. Nyam. Escolta, que bo estàs. Deixa'm provar-te altra vegada. Però sols un poquet, Estàs molt sabrós. Vull casar-me amb tu. Però si no t'ho he demanat. T'ho dic jo. I quantes tomaquetes híbrides tindríem? Vols dir fills? Clar. No sé, en què isquen sants tinc igual que siguen molts. A mi m'agradaria que estudiaren a Michigan, com jo. Allí es donen beques i ajudes i estan molt ben atesos. Oh, que tard es fa. Me'n tinc d'anar corrents que he d'agafar l'autobús per a tornar al meu poble, a Pego. El diumenge quedem amb els meus pares i et presente. Vaig al servei i ara torno a petar. Ei, i viurem a Benidorm. Ei, no vens? On està? On ha anat?